La lengua valenciana se apunta en este día a este congreso magnífico en sompli d'alegría. La rima chotavé se mostra generosa y abre sus brazos amples, sentida y orgullosa, dispuesta a ser la mare que lluitará afanyosa per fer-se coneguda y ser pronte famosa. En Joan Benet respira en gran satisfacció, veient hui que ha pres vida sa màxima il·lusió. Motius té per a fer-ho, pues son treball nos guia a viure una experiència sentidament gloriosa, naiscuda d'eixa rima que l'ompli d'emoció. I al igual que ho pense jo, el món de la poesia a vos humil estima i vos dona les gràcies per esta vostra rima. Gràcies.